Olot ja té un premi literari per a joves contra la discriminació de gènere. L'ideal, l'Oficina Jove de la Garrotxa, juntament amb el Consorci per la Normalització Lingüística i la Biblioteca Maria Baireda d'Olot, han posat en marxa aquest concurs que té un doble objectiu. Per una banda, vol promoure la creació literària en català entre els joves de 12 a 30 anys. I per l'altra, que els joves puguin expressar diverses situacions, ja siguin reals o imaginàries, per explicar discriminacions de gènere que existeixen a la comarca. La iniciativa del Consorci concurs ha sorgit d'una jove que participa a les activitats de l'Ideal i que és qui lidera el projecte. També parlant de premis i destinats als joves, l'Ajuntament d'Olot ha convocat una nova edició del Premi Joves i Més, que té per objectiu, en aquest cas, potenciar i reconèixer l'esforç personal dels alumnes en l'àmbit escolar, valorar l'esperit emprenedor, la coherència i el compromís amb la ciutat i la comarca. En el premi s'hi poden presentar tots els alumnes de quart d'ESO que tinguin un promig de notable o excel·lent en aquests estudis i que realitzin activitats socials, culturals, de voluntariat, polítiques o d'altres tipus per al centre, a la ciutat o a la Garrotxa. Fins ara el premi s'anomenava Joves Brillants i enguany, per la cinquena edició, canvia de nom a petició d'alguns centres de secundària. El termini per presentar sol·licituds acaba el 6 de maig.